Aquí tenim la Ratmi de Vic, que avui ha fet el seu primer 3.000. I l'hem d'immortalitzar com a tal, no? Des de l'agrupació la volem felicitar. És tradició muntanyera batejar qui fa el seu primer 3.000. Exacte, i ara en Joaquim farà la cerimònia. Aigua del Baseberri. Molt bé. Vinga. Molt bé, felicitats. Gràcies. Que sigui molt bé. Que sigui del germà d'Antoni Cobanyes. Tu que està freda, tu. Perquè és el seu primer de 3.000. Ja està, el sotejat. El Ferran fa el seu primer 3.000. Primer 3.000 per un Ferran.